Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquesta setmana, sens dubte, estem parlant des de diferents perspectives d'una de les notícies més destacades, aquest primer aniversari de l'explosió d'Iqoxe. I un any després, precisament, d'aquest accident, la investigació judicial manté en qualitat d'investigats a dos dels màxims responsables de la companyia, qui va ser director general, José Luis Morlanes, i el cap de la planta tarragonina, Juan Manuel Rodríguez. A tots dos se'ls investiga per un presumpte delicte d'imprudència greu amb resultat de mort, lesions, danys i delicte contra el dret dels treballadors. Avui, en aquest programa, volem conèixer la posició de la companyia, de l'empresa, i per això saludem Javier Fontcuberta, advocat de l'empresa Iqoxe. Javier Fontcuberta, molt bon dia. Hola, bon dia i bon any. Bon dia i bon any. Ens acompanya també per fer aquesta entrevista aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, l'acompanya periodista Sara Sanz de La Vanguardia. Sara, també, bon dia. Molt bon dia. Senyor Fontcuberta, segons vostè, segons Iqoxe, què va passar el 14 de gener del 2020? Doncs el que ens diuen els tècnics és que va haver-hi una concatenació de circumstàncies que van provocar una reacció fins al moment desconeguda, amb un abast de danys materials i personals, doncs, francament, desgraciats. Això és el que va succeir. Però reconeixen que hi va haver deficiències de material, de personal o de seguretat en aquell moment, a la planta? Aquesta és una qüestió sobre la que ja ens hem pronunciat en diverses ocasions. Ni hi havia deficiències de seguretat, ni hi havia deficiència de personal. Cal tenir en compte dues qüestions. La primera, tot just un mes abans s'havia passat un exhaustiu examen per part de l'administració sense que s'hagués detectat cap tipus d'incidència. Un, i dos, en el moment de l'accident hi havia a la companyia treballant, malauradament, personal que va morir, i era personal que estava en el seu nombre per sobre del que establia el conveni, i personal amb una experiència més que contrastada. El sumari judicial, senyor Fontcuberta, que per cert ha avançat aquesta setmana al diari Ara, s'inclouen algunes informacions, i per exemple també s'inclou la informació de dues auditories que haurien fet les companyies Dow i Repsol a les instal·lacions d'Iqoxe i que, segons sembla, evidenciarien falta de personal i deficiències en seguretat. Què n'ha de dir? Aquí també li he de dir dues qüestions. La primera, jo m'he llegit tot el sumari de dalt a baix i jo no he vist aquests informes al sumari, honestament els haig de dir. Però en tot cas, la segona qüestió que sí que els haig de compartir amb vostès és que les eventuals manifestacions o recomanacions que facin els clients als seus proveïdors, en aquest cas Iqoxe, doncs es tenen en consideració, però en tot cas no tenen més transcendència que les opinions que posin els clients envers a qüestions específiques de les relacions que mantenen amb els seus clients. Si hi havia qüestions de disconformitat amb algun producte o amb algun procediment, doncs això forma part habitual en el sector, en aquest sector i en d'altres sectors, i el que es fa és, lògicament, establir un mecanisme de comunicació amb els clients per tal de veure quines són les incidències que es detecten segons els seus criteris i tractar d'alinear-ho si és que és possible i si és que pertoca. Uh-huh. I altres possibles anomalies que apareixen en el sumari? Es parla, per exemple, de problemes al servidor, es parla d'una bomba que s'espatllava sovint, tot això? Tot això, també en el seu moment vam fer una reflexió compartida tant amb els propis implicats com internament dins de la pròpia companyia, i el que sempre s'ha fet, i això també ho hem dit en tot moment, és que quan s'advertia que una bomba tenia un desperfecte, s'aplicava el protocol, i el protocol era, lògicament, accedir-hi, arreglar la bomba o el desperfecte que hi hagués en aquell moment amb la part de la instal·lació que toqués, com si fos qualsevol instal·lació, no solament fabril, sinó de qualsevol altre tipus d'activitat econòmica, solucionava el problema, i si no hi havia més incidència, doncs el protocol tirava endavant, tal com estableix el propi protocol. No hi ha cap incidència addicional o cap tipus de menció addicional a realitzar. Per tant, mantenen que va ser un accident del tot imprevisible? No solament ho mantenim nosaltres, sinó que ho diuen els tècnics. Tant la pròpia informe independent de l'IQS com l'informe de la pròpia Generalitat, com tanmateix les intervencions que s'han fet pels màxims responsables de la Generalitat de Catalunya.
Les conclusions provisionals apunten a possibles, a presumptes delictes d'imprudència greu amb resultat de mort, lesions, danys i contra el dret dels treballadors. D'entrada, els advocats de l'empresa, que els hi diu aquestes acusacions? Nosaltres el que hem traslladat és, lògicament, primer, la serietat de les acusacions a ningú se li escapa. Això és una qüestió incontrovertida. Per altra banda, també és veritat que un cop es fan aquestes acusacions, cal veure quin és el substrat, el fonament sobre el qual es sustenten totes elles, i nosaltres el que transmetem a Equoxe i, lògicament, a les persones que estan investigades és la màxima tranquil·litat, perquè, insisteixo, en el sumari no hi ha cap document, cap prova fefaent incontrovertida que estableixi que hi ha hagut imprudències, que hi ha hagut negligències, que hi ha hagut deixadesa, sinó més aviat tot el contrari. La documentació certifica que l'actuació de la companyia ha sigut, en tot cas, conforme als termes de lo exigible legalment. Com estan, per cert, els senyors Morlanes i Rodríguez Prats? Home, comprendrà vostè que atrevar-se una situació d'aquesta naturalesa no és plat de bon gust per ningú. Hi ha dos informes, el de l'Institut Químic de Sarrià, que van a càrrec de l'empresa, i després hi ha l'informe encarregat per la Generalitat de DNV, que tenen punts en que no coincideixen. Acceptarien vostès que es fes un tercer informe? De fet, nosaltres no solament ho acceptaríem, sinó que la jutgessa en el seu moment va encarregar al propi jutjat la investigació i la realització d'un informe complementari. Per tant, en aquest sentit, a nosaltres, a Equoxe, la trobaran sempre al costat de qualsevol informe independent, contribuint amb l'esclariment de les causes i amb els fets previs a l'accident, els posteriors, i amb les troballes que s'han fet de conformitat amb els estudis que fins ara estan disponibles. Per suposat que sí. Poques setmanes abans de la deflagració, el desembre del 2019, l'empresa Equoxe va acomiadar diversos treballadors, un grup de sis treballadors. Això implicava que hi hagués un empleat, un treballador menys per torn a la fàbrica, a la planta. Per què Equoxe va acomiadar aquests treballadors el desembre del 2019, només un mes abans de l'accident? Doncs miri, els detalls de per què no es van produir aquestes continuïtats en els contractes de treball, jo ara mateix no estic en disposició de poder-les compartir amb vostè. El que sí que li puc dir és que cap d'aquestes decisions van tenir una relació directa ni indirecta en l'accident que es va produir. És a dir, vostès no reconeixen que hi havia una forta càrrega, una forta pressió laboral sobre la planta, és a dir, que hi havia pocs treballadors, que faltava personal en aquell moment a la planta accidentada? Miri, en relació a aquest tema, m'agradaria dir molt clarament una qüestió, i és que els mitjans de comunicació s'han fet ressò d'aquesta afirmació per activa i per passiva. I el que sí que els hi podem dir des de la perspectiva de la companyia és que, novament, no amb una qüestió purament d'opinió, sinó amb fets, la companyia tenia un volum de personal molt superior al moment en què es va comprar, la companyia tenia un volum de personal molt superior al que establia el conveni col·lectiu, dins de les discussions que s'estaven mantenint amb el comitè d'empresa no hi havia discussions d'aquesta naturalesa. Vull dir que, i per últim, important també considerar-ho, que el fet que hi hagués hagut més treballadors en el moment de l'accident, l'únic que hagués provocat és que hi hagués hagut més lesions o eventualment més morts. Perquè insisteixo que en el moment de l'accident no solament hi havia persones capacitades, les més capacitades de la fàbrica, sinó que hi havia més personal que el que establia el propi conveni. Per tant, insisteixo que la no continuïtat d'aquestes relacions contractuals del mes de desembre o quan fos, no tenen res a veure amb la causa de l'accident. Amb l'explosió es va destruir la sala de control, que no estava bunqueritzada. Vostès fa unes setmanes van dir que plantejarien i que podrien bunqueritzar-la en un futur. Tenen ja calendari o projecte ja fet per això? Sí. Com ja li vaig comentar també a vostè personalment en una entrevista que vàrem tenir l'oportunitat de compartir abans d'acabar l'any passat, el compromís de la companyia és millorar encara més la seguretat de la pròpia planta, dels propis treballadors, i dins d'aquestes mesures doncs s'ha accedit a la petició que s'ha realitzat i es bunqueritzarà en la sala de control. Llavors aquesta inversió està inclosa en aquest paquet d'inversions que van anunciar fa unes setmanes també? Sí. Està inclosa? Sí, sí.
Amb això garanteixen, creuen, els estàndards de seguretat? Bueno, no és que els garantim, es garantien abans. El que farem serà donar un pas més enllà i donar una garantia addicional a les que, insisteixo, estableix la llei. La llei no exigeix que aquestes sales de control es bunqueritzin. El que farà Equoxe serà bunqueritzar-les dins del marc de les converses que s'han mantingut després de l'accident i a fi i efecte de recollir les millors praxis existents en el mercat. L'empresa té previst posar en marxa de nou els reactors de derivats i està pendent de la llicència de la Generalitat. En cas de que l'obtingui en les properes setmanes, com espera l'empresa, llavors tornaria a funcionar sense bunqueritzar la sala encara, no? Bueno, el que veurem exactament és com acompassen els temps, en tot plegat. Portem molts mesos parlant amb la Generalitat, mantenim converses pràcticament de manera diària, recollint les seves peticions, analitzant-les, discutint amb ells fins a quin punt podem anar a complir uns estàndards de millora, si els podem accedir, i dins d'aquestes converses, doncs, en el moment que tinguem l'autorització, veurem en quin moment estem. Per quan esperen l'autorització? Serà aquest durant aquest mes? Nosaltres esperàvem, certament, fa alguns mesos, perquè, com ja vàrem dir també en el seu moment, arribem molt tard des del punt de vista de donar continuïtat a l'activitat. Cal tenir en compte que els contractes de subministrament dels propers mesos ja estan tancats amb tercers operadors i, per tant, que la situació en la que es trobarà la companyia per tal de restituir la seva activitat doncs serà francament complicada i requerirà d'un esforç addicional per tal de donar continuïtat a les activitats. I Equoxe, senyor Fontcoberta, ha pagat compensacions econòmiques a familiars de les víctimes i també a veïns afectats per la deflagració de fa un any. D'alguna manera, amb aquestes compensacions, vostès, la companyia, l'empresa, es dona per satisfeta? Miri, la satisfacció no la tindrem perquè, lamentablement, les persones que ja no estan entre nosaltres no poden tornar. I, per tant, la satisfacció no la podem tenir i l'afectació per les causes i pels efectes de l'accident són extraordinàries encara dins de la pròpia organització. Tot i així, el que va ser, si no el principal, va ser el primer propòsit de la companyia, va ser acompanyar les famílies dels afectats, les famílies dels desapareguts, estar a prop, sentir el calor, i és el que han fet durant aquest període de temps. Però, lògicament, som conscients de que una compensació econòmica no pot rescabalar una pèrdua d'una persona. Creuen així, amb aquestes compensacions, que d'alguna manera poden superar la desconfiança d'una àmplia franja de la població tarragonina respecte no només la companyia que vostè representa com a advocat, sinó el conjunt del sector petroquímic de Tarragona? Miri, jo crec que la confiança no es compra. Per tant, qualsevol compensació del tipus que sigui no genera confiança, ni moltíssim menys. El que jo crec que està fent la companyia, està fent el propi sector, està fent l'administració, és establir una sèrie de mecanismes, donar explicació, generar transparència a la pròpia opinió, a la societat, per tal de reconstruir els ponts de confiança que, malauradament, amb tota la justificació, doncs, han quebrat com a conseqüència de l'accident. La pandèmia, la crisi sanitària del coronavirus, creu que d'alguna manera els ha afavorit a vostès en els seus posicionaments i a rebaixar la pressió social, política o mediàtica que hi ha sobre el cas? Miri, el coronavirus ha perjudicat a tothom. A tothom. No conec ni a cap persona ni a cap entitat que hagi quedat beneficiada com a conseqüència d'aquesta pandèmia tan terrible que estem patint arreu. I la primera conseqüència que nosaltres vam viure va ser l'impacte que el Covid va tenir en la pròrroga del secret del sumari. Cal tenir en compte que des del primer moment la companyia es va oposar frontalment a la decisió del secret del sumari. Creiem que no hi havia elements per poder-lo que el justifiquessin ni per suposat extendre'n el temps. I l'absència de recursos a l'administració de justícia provocada com a conseqüència de la pandèmia del Covid, doncs, desgraciadament, no va contribuir a això. Per tant, el Covid no ens ha ajudat ni moltíssim menys. Però l'atenció informativa, l'atenció política i fins i tot l'atenció de la ciutadania sí que en part s'ha desviat. Segurament sense pandèmia tothom hagués estat molt més pendent de les conseqüències de l'accident de fa un any a Equoxe. No ho creu així?
Jo la veritat és que això depèn de l'angle en què vostè ho miri. Des del punt de vista de la companyia, la veritat és que el focus i l'atenció que hem patit, l'atenció que hem patit, la pressió que s'ha patit ha sigut molt notable. Jo no crec que s'hagi perdut intensitat com a conseqüència del Covid, ni moltíssim menys. Per anar acabant ja, senyor Fontcuberta, reconeixen els advocats i la companyia que d'alguna manera hi coxa amb aquell accident tan greu de fa un any ha malmès la imatge del conjunt del sector petroquímic i que serà difícil rescabalar aquesta imatge i aquella confiança de la que parlàvem fa un moment? És evident que un accident d'aquesta naturalesa, d'aquestes característiques, amb aquest abast, doncs no contribueix a donar tranquil·litat, en aquest cas, al camp de Tarragona. I, per tant, això no podem negar-ho. De totes maneres, com li deia al principi, des del primer moment hem sigut molt proactius, un, en determinar la causa de l'accident. Jo crec que la tenim molt clara. Els científics tots determinen quins han sigut els motius que ens han portat a aquest desenllaç desgraciat. I la reacció de la companyia jo crec que ha sigut molt contundent també, en el sentit de dir, escolti'm, si la tecnologia que s'estava aplicant en el moment de l'accident era una tecnologia que associada al producte generava risc, un, l'abandonem, i dos, si els productes, la família de productes que van provocar aquesta explosió, aquesta deflagració, aquest accident que descomposa amb aquesta virulència és una font de risc, doncs el que farem serà simplement deixar de fabricar-la, deixar de produir-la. I aleshores, amb aquests dos elements, creiem que objectivament, tenint en compte que en el passat no es van produir elements de sinistralitat d'aquesta naturalesa, doncs hauríem de ser capaços de reconstruir aquests ponts o almenys contribuir a la reconstrucció d'aquests ponts. Perquè llavors, considerant que la seguretat a l'empresa Iqoxe és homologable a altres indústries que tenim aquí en el polígon, com multinacionals com l'Abast, com Repsol, com Dow? Nosaltres creiem que són perfectament homologables. De fet, fins al moment en què de l'accident no va haver-hi cap element que justifiqués el contrari. I després de l'accident, insisteixo, els elements objectius dels que disposa la companyia, dels que disposa també l'administració i sobre els quals s'ha pronunciat l'administració, no permeten tampoc sostenir el contrari. L'última pregunta, senyor Fontcuberta. Un objectiu, una prioritat per aquest 2021, per a l'empresa, quin és? Doncs tractar de posar la companyia en marxa el més aviat possible, donar seguretat als treballadors, donar seguretat a l'entorn més immediat de Tarragona i seguint se mantenint al costat de les famílies, dels afectats, dels ferits i dels lamentablement desapareguts. I des del punt de vista judicial? Des del punt de vista judicial el que volem és que les coses avancin el més aviat possible. Com deia abans, el Covid no ens ha ajudat en absolut. Ens agradaria que la fase d'instrucció acabés també ràpidament, que tinguéssim clarament quin és el marc de les imputacions i de les proves objectives que suporten totes aquestes tesis tancat. A hores d'ara encara això ho tenim obert i el que volem és que si s'han de depurar responsabilitats que es depurin i si no s'han de depurar responsabilitats, com així creiem, doncs que es posi de manifest que la companyia ha complert fidelment amb allò que s'exigia i dos, que les activitats que es desenvolupen per la companyia compleixen fermament amb allò que s'exigeix, ni més ni menys. Senyor Javier Fontcuberta, advocat i portaveu de l'empresa Iqoxe, un any després de l'explosió que va afectar la planta tarragonina, gràcies per acceptar aquesta invitació de Ràdio Ciutat de Tarragona i compartir els seus arguments amb els nostres oients. Gràcies i que vagi molt bé. Bon dia. Gràcies a vostès, bon dia. Gràcies a Javier Fontcuberta i també gràcies a la companya periodista Sara Sanz de La Vanguardia. Sara, gràcies per aportar també les teves preguntes a l'entrevista. Bon dia, merci. Gràcies a la Sara, gràcies a Javier Fontcuberta. Com deien, avui protagonistes d'aquesta edició aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.